Hola! Hola! Què? Avui anem al càmping Mont-roig a ensenyar-li al Dídac que no ha estat mai i és el seu primer cop a una autocaravana. Vamos! Vaig a l'autocaravana per primera vegada. Quanta son tens? Quanta son tens? Com 10. Com 10 de 10 o 10? ¿De Dios? No, de 10. ¡Es Pau! ¡Hola, Pau! ¿Cómo estás? ¿Quieres ser mi amigo? ¿Sí? Vives aventuras conmigo, ¿verdad que sí? ¡Sí! És absolutament gegant. Quina locura. Live reaction. No he d'ensenyar les coses, eh? Passo. Vinga, però no vols dir res a càmera? Només hi ha un camí. Inspecciona, inspecciona. Com m'agrada els crèdits. Com que aquí mai la cara que va jo. Però és la meva, a més, relax. És com a casa meva amb la finestreta del lavabo. Aquí s'hi pot cagar? Sí. Que jo... I la dutxa. Hola! Hola! Què? Pots utilitzar el mateix espai per les dues coses. Hola, està finíssim. Està molt guai. Nevera, congelador, Aquí falten uns geladets, hauria d'haver portat. armari, per anar comprar-los. I aquí pues, per les cassoles, coberts... I tot té com un freno, ¿vale? Perquè si tu conduint t'oblides a tancar, ell té un imant, com els armaris igual. Els armaris es tanquen sols i es frenen. Si va a una habitació d'hotel. La cuina, la pica, això que es fa llit de matrimoni i el llit gran de matrimoni dalt. Oh. I hem d'anar asseguts aquí ara? No. No, pots anar a peu, si vols. Què, bona review? Molt bé, està guapíssima, m'encanta. T'ha agradat? Saluda? Anem al càmping Mont-roig. Vale, chico! Ja? Avui anem al càmping Mont-roig a ensenyar-li al Dídac que no ha estat mai i és el seu primer cop a una autocaravana. Vamos! No, em sembla. La cara que Els imprescindibles de GQ Spain, con Clara Rubio. Hola chicos. Aquaforte Cerin. Espera, Enantium, ulleres de sol. Triple combo, Black Honey i aquest pack de Pillow Talk de la Xamla. I carinyo, Pinzada al també. cabell, Cartera, important. carregador del mòbil, claus de casa i un anell. Jo De bebès. Ja, les fem des I de la tots casa. els altres. Però això no és grassa, Ai, aquests dits no són senzills de gent com jo que estava esperant. Ben volgut ho deixo aquí, que sé que ets un home ocupat. Suposo que és moment d'acomiadar-me esperant. No haver-te emprenyat massa, no haver semblat un boig, que la força ens acompanyi. Adéu, fins sempre, sort, per si un dia ens creuem. Ja em disculpo que em conec, faré d'home seriós, esperaré. Tenim la pulserita. Sense la pulserita no podem passar. Nosaltres estem aquí i ara es fa la transició. Faig així, pop, i surto i ja estem. Ah, finíssim, I marxarem i ella em dirà que t'ha vist vell i pas a pas ja estaràs tan lluny. Bueno, chavales, estem ja al càmping Mont-roig. Hem plantat la caravana i ara anem a veure les instal·lacions, que són unes instal·lacions, bueno, o sigui, venint, m'he quedat, de pasta d'amoníaco, que són unes instal·lacions loquíssimes. Al costat de la platja tenim la platja aquí al davant, o sigui que anem a veure una mica que se cuece. El Pau m'ha ratat ja a tenis, ping-pong i no sé què més. Li he dit que li guanyaré a tot i ens hem jugat 25 barpis qui perdi. O sigui que, bueno, que vagi preparant el xaval, un niño maltratado. Però, bueno, ell ha posat ell la seva intenció de fer-ho, no és que jo l'hagi obligat. Hola, nen. Mireu-vos vosaltres. Vamos. Vámonos. Tía, mira la zorra, nen. Oh!
¿Vas a saludar? La sobta de la tempesta! Uah, uah, molta sorra, molta sorra! Uah! Locura. Al Rogi li suda. Està matant a Xina, el Roig. Està xilindrón. Que locura. Mira, mira, que són 200 persones aquí aguantant perquè no es voli. Això és perquè t'has pixat a la piscina. Ja. És culpa que t'has pixat a la piscina, nen. Si no... No, ja està l'aire posat a dins, cardarà un fred. Recollir no el pot recollir pel vent que fa. Com el recollir. És merch? La grisa, aquesta no la tens de coll de pico, eh? Bonet. Oh! Xulíssima. Càmping Mont-roig. Ja estem aquí. Platja al fons. Hem estat avant, bastant bé. I hem anat a la piscina. Increïble, uns tobogans. Que tobogans, eh? Que tobogans, ha sigut increïble. I ara, com podeu veure, fa un temps de merda, molt mal temps, però bueno. Anem a fer una barbacoa per dinar, que la farem igual, i a la tarda no sé quin plan tenim. Suposo que visitar una Més mica... piscina i més platja. Sí, i visitar el càmping. També. La Maria ens farà un tour del càmping, que és experta, tot el que podem veure. Anirem a Rat de Plats després, a dinar també. I demà tampoc sé molt bé el que farem. O sigui, jo vinc a que em portin a disfrutar de la vida i a ensenyar una mica això, què tal. Barbecue. Hey. Cadajillo. Amb una llesca amb ali i oli posat a la brasa. Oh, no, però ho hem de provar. Em pugen el primer dia. Fantasia, nen. Boníssim, dile. Quina fantasia. T'encantarà. Hola, ¿eres tonto? La que està caient. Però la que està caient però i la barbacoa que estem fent. I la barbacoa que estem fent, històrica. A la Cuba. La barbecue. Ja preparant el pa. Hombre, Clara, treballes tu també. Barbacoera. Lo mai vist. Això és el que ha preparat la Maria. Pa amb aiol. I ara a torrar. Fiquem ja? Fico jo amb la mà, si voleu. Mira l'aigua com baixa, Sí, l'aigua... Pedazo de bassal allà, espectacular. Dos més? Finíssim, eh? Que bo. Què vols? El meu. Todo. Ui, perquè aquí no cabré. Tu què vols? Cardabet, xistorro, patates, botifarró i pa. Mare meva, vas a tope avui, eh? En ese orden, gràcies. Així, A sobre exigent, eh? Amb aquest ordre. Mira, m'agafo 3. És que les brochetes... No, aquesta és la de... No em queda res del que he ensenyat abans. Jo us asseguro que no. Ja no queda nada. Has buidat el plat, cabró. Ho veus, no hi ha més. Tareta. Jo estic perfecta, també. Es veu l'aigua al terra, que es vegi que no és un dia diferent, que és el mateix dia, eh? Fa 2 hores només. Fica de souvenirs, una sala de màquina. Ai, panaderia i pescaderia. Hombre, què passa? Acabem de dinar, tots amb berenars ja. Mira. Tu, croissant, tu... Cookie, tu... Napolitana, mare meva, aquí ja per totes. 300 euros la nit. Jo, tens l'esquena directa superignorada. I ara suposo que ja està molt millor del que estava. Ja fa una setmana. Vale, però pels ombros és la Has de gràcia, dir eh? no homo. Has de tocar, has de dir no homo. No, No homo. perquè això... No m'ha pillat. Si no dius no homo, és homo. Bueno, los mojinos escocios. S'han escaldat les cames, les cuixes per dins. D'anar mullats. Pues que jo porto un banyador que és massa curt i com soc de cama buena, m'he escocido tot, mira. Vaya. No puc ni caminar, pues, loco. no sé el que m'ha passat, perquè el meu banyador és bo i també soc de cama buena. És bo, diu. Aguanta, Soc de aguanta. cama buena. Ara, comparat amb el meu... A veure, no sé, que és una és- merda comparat amb Eso el és, Didac, sí. però que també em fa pica. També et pica? Ficas, Au.
Pica. És que han retratat, Joder, com s'ha girat. Hola. Que l'altre també. No, mira, que l'altre també. Que t'he gravat. Que tinc l'altre. Que t'he gravat, xaval. Hola. Que t'he gravat. Vale. Eren horribles, o sea, eren horribles. Hola, sortirà el vídeo. Horribles. Això surt al vídeo, Això és el vídeo, tal qual. Patrocinat per Transports Bonin. Boni transport. Bonin Transport. Si no, no et dones samarreta, si no Vale, hi vas vale. bé. Per la penyanguera. I la penyanguera. Hola, cracs, estem anant a la piscina ara, per segona vegada. Abans hem hagut de marxar corrents perquè ha començat a diluviar, com ja haureu vist. Està aguantant un bifrutes. És que està patrocinat per Bifrutes. També, no? Bonin transports i bifrutes. I Peña Sandunguera. La Peña Sandunguera. s'ha caigut. I ho grava. Unes crocs. Mira. Presento a Carlos Alcaraz i Sinner. Anem a fer un partidito de tennis. Li vaig a fotre una pallissa en directo a aquest xaval que és un bocaza, que diu que em guanyarà, que em fotrà una pallissa al tennis, que si no sé què, no ha jugat al tennis en sa puta vida. És el primer cop que jugues, tu també. Jo és el primer cop que jugo, però tot així li donaré una pallissa a aquest nen. No vull el segon. I farà 25 burpees al perdedor. Ja ho hem... No, Ja però ho hem això és decidit. qui fa millor de 3. Però és que no ens donarà temps a fer 3. Sí, No. demà al matí. Demà al matí ens dona temps a fer 2. Bueno, per cada 25 burpees. Qui perdi farà 25 burpees. Per aquí? Hi ha només 2 pistes, però on vols que sigui? Ah, sí, hi ha 2 només. Ah, sí. Dos gallistes. Venga, peloteo. Es peloteo, cabrón. ¡Ah! Ei, aquí caudichos. 3 puntos de set. L'Àlex m'ha agafat el relevo. Vaya partit, quina calor. Dios, l'he guanyat al Pau, 2 sets a 0. L'he guanyat fàcil. Pau s'ha picat molt perquè el seu pare li ha guanyat. Està a tope de ratllat. Digues, no comment. Segona barbacoa del dia, I la Clara no ha fet res. Tu vas a la dutxa amb la bici? Ah, loco. Seria un bon moment, diré. Anem a dutxar-nos. Bueno, ja dutxadet. Estic tornant cap a la caravana. La veritat que he pillat la dutxa amb unes ganes increïbles després de la suada que m'han fotut al tenis. I estic molt escocido. O sigui, està sent duríssim. O sigui, m'he escocido moltíssim.